Aquesta era la situació a mitjan de matí. Fixeu-vos cap en el nord de l'illa de Mallorca, cap en el port d'Alcúdia. Cop de vents, que aquí han arribat als 40 km per hora, i destaquem també les temperatures nocturnes, valors elevats. Aquesta situació es repetirà aquest pròxim vespre, però amb aquesta sensació de frescor per mort del vent de llevant. Un vent que anirà en augment aquestes pròximes hores. Sí, aquest cel, fixeu-vos, aquest cel blanquinós. Situació de pols en suspensió, que també ens acompanyarà aquests dies. Imatges de la badia de Palma, cap a Cala Major, indret protegit del vent de llevant, aquesta situació marítima en aquest indret més en calma. Però es va alterant ja també la mà amb onades que superen ja els 3 metres d'altura. Bon dia, hem començat aquesta primera jornada festiva amb aquest ambient lleig. Aquest seria l'adjectiu, ambient ventós, aquest cel en general bastant tapat, estones de ressol, però vaja, aquesta situació que ja ho dèiem, s'ha iniciat avui i durarà el manco fins dilluns, la darrera jornada festiva. Per tant, aquesta és la situació. Precipitacions poquetes n'esperem de moment. Sí que entre diumenge i dilluns hi ha la possibilitat de veure ploure. Ara després ho comptarem. Primer de tot, repassant les fotografies i imatges que il·lustren aquesta situació de vent, aquesta primera des de Manacor, o aquesta situació també de cel tapat a Menorca, amb estones de sol en aquesta illa també, aquestes darreres hores, o de ressol, perquè realment és una situació de pols en suspensió, ja ho veiem, bastant marcada. Des de Cala Bona, avui de matí, ja s'intuïa aquesta situació de llevant, aquesta mala visibilitat des del Puig de Bonany, aquests núvols baixos, també aquests núvols mitjans, i també des de Sant Josep cap al sud d'Eivissa, aquesta mateixa casta de cel. També des de Serràpita, en aquest indret protegit del vent de llevant. No és així en el cas de Cala Millor. Atenció en aquest indret, per exemple, a partir sobretot de demà hora baixa, perquè el temporal serà significatiu. Un parell de quilòmetres més cap al nord, al fons veiem la costa d'Espins. I també serà notícia el temporal marítim en aquest indret de Menorca, cap al llevant, a Punta Prima. Ja ho dèiem, l'altra notícia han estat els termòmetres, temperatures nocturnes elevades, bastant elevades, fixeu-vos aquests registres, punts que no han davallat dels 15 graus durant tota la nit. És el cas de Palma, s'ha repetit aquesta situació, també a Alcúdia, a molts indrets del sud de les illes, aquests 14 també de Sant Lluís, i com a baixes les trobem, per exemple, aquests 11 de Llubí, aquests 12 graus cap a Pòrtal. Anem a veure quina és la situació en aquest moment. Anem amb les càmeres en directe i començant cap al sud, cap a Formentera, amb aquest vent que supera ja els 40 km per hora, de 7 graus de temperatura. Anem cap a Eivissa, amb una situació bastant semblant, amb aquest cel tapat, aquest cel, com dèiem, bastant lleig, aquest vent de llevant, que en el cas d'Eivissa ja ha superat els 70 km per hora. Cap a Mallorca, una situació marcada per aquest cel més destapat, fixeu-vos ara mateix cap al port d'Alcúdia, amb aquestes clarianes duraran poc, perquè esperem que aquestes pròximes hores el núvol vagin a més. Anem cap a una altra banda, cap al llevant mallorquí, cap a Puerto Colom, situació ara mateix de cel tapat, de 8 graus marca el termòmetre, i que vam a Menorca, amb un temps marcat també per aquest vent i per aquest cel aquí, menys ennigulades, però aquest cel blanquinós de 7 graus de temperatura. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, imatges que ens mostren el que comentàvem, aquestes ennigulades, aquesta línia frontal estancada cap al centre de la península, deixant precipitacions, i poquet a poquet aquests núvols, fixeu-vos, augmenten sobretot cap a Eivissa i Formentera. Mapis avàrics previst per demà, amb aquesta baixa situada cap al nord del continent africà, cap al sud de la península, enviant aquests vents de llevant, aquesta línia frontal que afectarà sobretot el sud-est de la península ibèrica, tant demà com també en vista a dissabte, pràcticament un mapa calcat. I sobretot destaquem aquestes línies isòbares. Fixeu-vos la situació pel que fa al vent, ja ho deixarà la notícia, aquest vent i aquesta situació marítima, per avui cap vespre aquest llevant arribant o superant els 50-60 km per hora de manera bastant general. I per demà augmenta la força, sobretot, fixeu-vos, demà migdia, demà cap vespre, i demà vespre, atenció amb aquest cop de vent que poden superar els 80 km per hora puntualment superiors. Així, per tant, previsió per avui cap vespre marcada per aquest cel tapat, Eivissa, Formentera, també en general a Mallorca, i possibilitat de 4 gotes acompanyades de fang, sobretot cap al sud de les illes, qualque clariana cap al nord, i el que dèiem, vent de llevant, situació marítima molt alterada, ones de 3 a 4 metres, i a partir
De demà cap vespre, ones de més de 4 metres, fins i tot arribant als 5 metres cap en el llevant de les illes, sobretot de Mallorca i Menorca. Possibilitat de qualque ploguda i vici Formentera, més difícilment arribarien a Mallorca i Menorca. Per dissabte, augmenta la possibilitat de pluges a Eivissa i Formentera, no esperant grans precipitacions. En el cas de Mallorca hi podria haver qualque ruixadet, sobretot a partir de migdia. Més difícilment arribaria a Menorca amb aquest vent, com dèiem, i sobretot la mà. Per demà, aquesta situació marítima marcada per aquests vents significatius, arribant a cops de força 6 cap en el nord. I l'abans de previsió, diumenge dia de Pasqua, marcat per aquest vent, possibilitat de plogudes en general, febles, puntualment moderades a qualsevol banda de l'arxipèlag. Dilluns també jornada festiva, aquesta possibilitat de ruixats, puntualment moderats, encara xerrarem de vent i restes d'inestabilitat amb vista a dimarts. Aquí ho deixem, que vagi bé.